Cerquem a l'usuari a l'equip administratiu i entrem a facturació a tercers. Amb la sol·licitud facilitada per l'usuari, on s'especifiquen les intervencions a fer, podem generar la factura. Dins del programa Registre de factures, ens trobem tres apartats ben definits: identificació, finançament i detall factura. A l'apartat identificació, el programa rescata automàticament totes les dades de l'usuari. Per tant, només haurem de comprovar que siguin correctes. A l'apartat finançament, hem de seleccionar el tipus de cobertura, en aquest cas, particular-particular. En aquesta cobertura no cal afegir més dades, per això no s'activa cap pestanya d'accident. En el moment que guardem per primera vegada, es genera un número provisional de factura. Anem ara a l'apartat detall factura. En concepte facturable, cliquem la fletxeta i seleccionem les intervencions que s'hagin dut a terme. Per poder posar la quantitat, hem de guardar les dades. Compte, perquè ens demanarà passar la factura definitiva. Cliquem a No i continuem. A la quantitat anotem el total de serveis prestats i la data hem de posar el dia que s'ha realitzat la visita. Amb aquestes dades podem passar la factura definitiva. Per norma general, els casos particulars es cobren quan es fa la visita. Per tant, hem de registrar el cobrament. Cliquem a Cobrament i afegim el mètode de pagament, l'import i guardem els canvis. Cliquem a Documents i imprimim dues còpies de la factura, una per l'usuari i l'altra per nosaltres. Fem fotocòpia de la sol·licitud de l'usuari i l'adjuntem a la factura. Fem els tràmits seguint el circuit establert a l'equip.